Vinga, desperta't, que ja queda a l'escola. Vale. Ui, se mos ha fet molt tard. Agafa la motxilla, anem! Ui, sí, vaig. Ho tens tot preparat? Un moment, que revís l'agenda. Ho tenc tot. Anem. Dori! Us agrada anar a l'escola? Alguna vegada heu pensat en com és anar a l'institut? Veniu, que avui a IB3 Ràdio us acomptam amb una tertúlia amb nins i adolescents. Avui no venim amb manual, arriba el moment de fer tertúlia. Hi ha molts infants que es demanen com és anar a l'institut i si és molt diferent de l'escola. Nosaltres avui hem recopilat algunes de les seves preguntes i li han demanat a lots de diferents etapes que ens les contestin. I el primer que ens han demanat és com és el primer dia d'institut. Joel, tu això ho has viscut no fa molt. A ver, el primer día es básicamente conocer a los compañeros y a los profesores y siempre los primeros exámenes de evaluación. I això què tal? Estudiar un poco y ya está. Bé, no? Sí? Diríeu que són molt diferents els instituts a les escoles pel que fa a instal·lacions? Bé, en el meu cas sí, però jo vaig canviar de l'escola de primària a l'institut. Va passar a ser un centre supergran amb moltíssimes línies on de sobte te creuaves amb gent de 8 anys i tu en tenies 13 i era com, ai, socorro! Però prou bé, la veritat. I les taquilles, les mítiques taquilles que tothom espera, eren allà. Ens demanen si és més difícil que l'escola i si hi ha més deures o exàmens. Ara heu de contestar tots en el mateix temps, sí o no? 1, 2, 3. Sí. Realment és bàsicament el mateix que l'escola. Cada vegada que puges un grau se fa un poc més difícil, però no és un salt molt gran. Quan estàs a primària estan més pendent de tu, però quan ja arribes a l'institut ja has de ser tu mateix, que has de planificar tot el que has de fer, i per aventura és un poquet més complicat organitzar-se i creus que és més difícil perquè és més responsabilitat tuya. És complicat passar de tenir un profe el problema, molts? Aquí cada profesor uno quiere un tipo de cuaderno, una manera de ordenarlo, cómo quiere que hagas los deberes, si copias el enunciado o no, y es solo acostumbrarse a ello. Quin consells podeu donar, mem Sergi, pel tema de les amistats, especialment els primers dies? Que estiguin oberts a conèixer gent, perquè si estan en un centre nou probablement els alumnes també siguin nous. Llavors, a la fi tots cerquen el mateix i és que és fer amistats i fer grup d'amics a l'institut. Pensat que segurament els instituts, com normalment van per punts, te tocarà molta gent que hagi estat a la teva escola de primària, encara que anessin a una altra línia, si tu anaves a SA, doncs per te toquen gent del B, però ja vos coneixeu més o manco. Que a vegades al principi pots notar que no encaixes del tot, però a poc ja aniràs encontrant a més gent. L'institut s'assembla al que veiem a les sèries o a les pel·lícules. Aquí no es tan así, no es todo el día de fiesta, aquí es hacer deberes, estudiar y hacer amigos también, pero no es pincharle las ruedas a los profesores ni hacerles bromas, no es este estilo. No és exactament això, home, afortunadament, no? Sí. A vegades hi ha com la pressió per ser guai. Tu què trobes d'això, Núria? Què hem de fer davant d'aquests casos? Les modes, com ho hem de dur? Jo diria, hi ha moltes modes diferents i segur que hi ha alguna que s'assembla més a la teva forma de ser. Jo diria que pots crear tu la teva moda, si vols. També entendre que si no t'agraden les modes que hi ha, tampoc passa res, perquè si no tens aquest grupet d'amistat de l'institut, segur que tindràs un altre grupet fora de l'institut. Vinga, i anem acabant recopilació de consells. Que no s'han d'agobiar, cada persona té el seu cas personal, però que és acostumbrar-se i que a poc estiran més còmodes. Tenir confiança i també saber que hauràs de fer esforç, però això sempre. Que siguin ells mateixos, que no tinguin por y que encara hi ha moltes ganes, que és una etapa molt xula. Intenta ser lo más sociable posible y acostúmbrate a los profesores y estudia mucho. Molt bé. No te pienses que vas a ser el único del colegio que va a tener granos. Molt bé. Xerra amb el papà i la mamà i xerra amb els professors. Si qualque dia has de plorar, una abraçada i seguim endavant i no passa res. I demà serà un altre dia. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per aquesta tertúlia. Ja poden dir adeu. Adeu!